Aquest diumenge 26 de maig els elianers teníem una cita amb les urnes i és que 13.608 persones estàvem cridats a la participació en les eleccions municipals i europees. Així, la jornada va discórrer amb normalitat i després del tancament dels col·legis electorals i el recompte definitiu, el PSPB-PSOE es va fer amb la majoria absoluta, 9 regidors, amb 3.886 vots. La segona força política més votada va ser el Partit Popular, amb 6 regidors i regidores i 2.987 vots, seguits de Ciutadans, amb un regidor i 685 vots. L'última de les agrupacions en formar part del consistori és Compromís, qui va aconseguir un regidor amb 573 vots. D'altra banda, els altres 4 partits que concorrien a aquestes eleccions municipals no van aconseguir superar la barrera del 5% mínim i, per tant, no estaran representats a l'hemicicle en aquesta legislatura. Des de l'escrutini de les primeres taules quedava clara una polarització entre el Partit Popular i el Socialista, aconseguint aquests últims els 9 regidors necessaris per a la majoria absoluta al consistori local i que van estar per davant des dels escrutinis més primerencs. A la seu dels socialistes, l'eufòria es contenia quan sols quedaven unes poques taules per recomptar i la victòria estava molt a prop, però l'alegria era patent. En el moment en el qual arribaven les últimes dades, l'emoció continguda va esclatar i fins i tot van sonar focs d'artifici i aplaudiments. Partit Socialista, majoria... Salva Torrent, alcalde de l'Eliana, va parlar amb nosaltres instants després de la confirmació de la victòria socialista. Bé, molt bé, Salva, un moment d'eufòria, un moment de moltíssima celebració, i és que ara sí, ho és el dia del tancament de la campanya, la majoria absoluta estava ahí, i ahí ha estat, i és que des del primer moment pràcticament hem anat molt per davant en les votacions, a poc anava pujant l'escrutini i es manteniu en aquesta majoria absoluta. Així suposa que s'hauran viscut moments de molta tensió, igual que s'han viscut també a l'EPA, on estàvem nosaltres fent un programa especial en directe, contant les primeres reaccions que se te passa per el cap. Jo tenia molta il·lusió en aquest resultat, jo somiava en aquest resultat. Hi havia gent que me creuia i hi havia gent que no me creuia, però jo tenia molta il·lusió. El que passa és que conforme arribaven les hores, uno començava a dubtar si arribaríem als 9. És molt difícil. En 8 partits, en la fragmentació de vot que hi ha, arribar a una majoria absoluta és molt complicat. No donava molta gent, però bueno, jo crec que jo me creuia i somiava en aquesta possibilitat. I crec que realment, el que sempre dic, jo crec que hem fet una bona legislatura, hem fet una bona campanya, sempre en positiu, no hem entrat al trap, podíem haver entrat en les desqualificacions i no hem entrat, perquè jo crec que no val la pena. L'Eliana està cansada d'aquestes mentires, d'aquestes difamacions, i al final així estan els resultats. S'ha baixat un 7% de resultat, la participació un 7% menys, 600 vots menys. I nosaltres, sobre baixar 600 vots menys, hem augmentat 300 vots més que des del 2015. Vol dir que hem fet un bon treball, hem arribat a la gent, i jo sols vull donar-li les gràcies a tots els que han confiat en Salva Torrent, en la candidatura de Salva Torrent, perquè no els anem a defraudar. Jo soc una persona que m'agrada complir, soc una persona agraïda, intentaré ajudar a tot el món com sempre he fet, i també crec que és un moment per a donar-los les gràcies a tots ells, perquè Salva diuen que és una persona molt potent, però jo crec que sense l'equip que tinc darrere, sense Marta, sense Andrés, sense Mercedes, sense tota la gent que ha treballat des del primer a l'últim, això seria impossible. Per tant, avui és un dia de molta satisfacció, de molta alegria, i des de demà, des del minut zero, començarem a treballar per seguir millorant l'Eliana, per seguir fer coses per a que la gent se senta orgullosa del nostre poble.
44 anys van a ser ja de govern socialista perquè contem ja pràcticament tota la legislatura pròxima. Anirem fent camí, continuarem fent poble. Des d'ací sols donar-te l'enhorabona més sincera per aquesta victòria i sobretot agrair-te la humilitat de reconèixer també tot el treball de tota aquesta gent que va al teu darrere, perquè al final fem poble entre tots i a vosaltres també ho esteu fent. Jo volguera agrair-vos a vosaltres el treball que feu, la tasca que feu, no? Que és el que tu dius. Al final m'agrada que fem poble i el que feu és narrar el que està passat en el poble i estos mitjans de comunicació són necessaris. Per tant, donar-vos les gràcies per tot el que heu fet durant aquesta legislatura i sobretot en aquesta campanya electoral que l'heu seguida. Varen fer una entrevista molt xula l'altre dia, els has fet en tots els candidats i donar-vos l'enhorabona a vosaltres també. I repetís, a la gent de l'Aliana donar-li les gràcies als que m'han votat i als que no m'han votat, perquè sàpiguen, tenen que saber que jo sóc l'alcalde de tots, dels que me voten i els que no me voten. El meu despatx estarà obert per a tot el món. Jo sóc aixina, sempre ho he fet i per tant vaig a continuar fent-ho. Espero no defraudar a ningú. Moltíssimes gràcies, Salva, i continuarem amb aquesta vocació de servei públic, que és el que més ens unís. Gràcies, de veres. Moltes gràcies. Gràcies, Alina. A més, des de l'Eliana Televisió realitzarem un programa especial des de l'Escola Permanent d'Adults, on avançarem dades de participació i també de l'escrutini en rigorós directe. Des d'allí varem poder parlar amb algunes formacions que van estar presents a l'escrutini. Volem buscar les primeres reaccions quan teníem aproximadament el 49% escrutat i donen una majoria absoluta al Partit Socialista. 9 regidors que tindria el Partit Socialista, 6 per al Partit Popular, 1 per a Compromís i altre per a Ciutadans. Per això tenim amb nosaltres a la candidata del Partit Popular, María José Marco. Molt bona nit. Hola, bona nit. Què tal? Ha estat una nit prou emocionant i és que hem vist que en aquestes taules de l'EPA la decisió ha estat molt polaritzada entre el Partit Socialista i el Partit Popular. Fins a l'últim moment no hem vist aquests resultats que donen una majoria absoluta, però vosaltres manteniu els mateixos regidors que teníem en la passada legislatura, per tant, suposa bona notícia. Com són les valoracions que vosaltres feu? Sí, exactament. Per a nosaltres és una bona notícia, més que res també perquè valorant els resultats que tragué el Partit Popular en les anteriors eleccions, la veritat és que ho valorem positivament. Jo volia agrair sobretot als votants, als veïns de l'Aliana que han depositat la seva confiança en nosaltres, agrair-los que han estat ahí i, per supost, respetar la voluntat dels altres veïns de l'Aliana que no han depositat la confiança en nosaltres, se respeta la voluntat que han tingut de triar altres opcions polítiques. Diguem-ne, per tant, que una alegria un poc amarga, perquè sí hem millorat resultats de les passades eleccions autonòmiques i generals, però no han sigut suficients els suports que heu rebut per a poder alcançar aquesta alcaldia. Exacte, però nosaltres estem contents, hem fet una campanya molt intensa, hem treballat moltíssim, el meu equip i jo, i en això me quede, la veritat. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos atès i per haver estat fins a l'últim moment en aquesta EPA. Nosaltres anem a dir-li a la gent que està a casa que també hi ha altres candidats i candidates per ací. Anem a intentar a veure si podem apropar-nos a alguna altra candidata que tenim per ací. Exacte. Donem la benvinguda també a Pura Peris. Molt bona nit. Bona nit. En rigorós directe, conta'ns un poc, quines impressions estàs veient amb vice 49% ja escrutat? Almenys així en l'EPA on estem nosaltres el que es veu és que el vot local s'ha polaritzat molt, ha tornat el bipartidisme i per tant la pluralitat va cedir espai al bipartidisme de nou a l'Ajuntament de l'Eliana. La majoria sembla, almenys així en l'EPA, que de moment el que obtindria majoria absoluta és el PSOE, seguida molt del PP, que s'ha menjat a Ciudadanos. Sorpresivament, la resta, Compromís, evidentment, almenys així per vots, es quedaria en un sol regidor. De moment, així, en les dades que nosaltres tenim, Esquerra Unida també es quedaria fora i els Verds que es presentaven de nou des del 2011 estàvem fora i continuem fora. I aquesta és un poc la radiografia que jo te puc donar en molt poc escrutat encara. Jo no tinc totes les dades, però sembla a mi, pel que em van comentant, és que està pràcticament en totes les taules o en tots els col·legis electorals està donant-se la mateixa dicotomia de bipartidisme. Moltíssima polarització. Quin motiu penses que podria ser el que ens ha portat a tornar a aquest bipartidisme? Un bipartidisme que molta gent, jo inclosa, pensàvem ja que havia acabat.
No ho sé, jo crec que probablement per un costat el tenir unes campanyes estatals i autonòmiques molt properes a les locals han fet que en part aquest vent que corria també de vot majoritari dels dos grans partits unit a, imagine que també a la campanya amb tanta pancarta, tant de cartell, porta a porta tocant a tots els veïns i veïnes que poden fer els dos grans partits i que no poden fer la resta, doncs jo crec que també això ha ajudat a polaritzar, que, bueno, pues tots sabem, ¿no?, que ens van dient, uy, que viene un coco, el otro viene el otro lobo, i entre els dos llops es mengen la borrega, i això és el que sembla tenir. El que no perds és el somriure, les ganes de viure una nit electoral. T'hem vist en la teua taula des del minut zero. La veritat és que no s'ha abandonat en cap moment el lloc. I ara ja estaves comentant-nos que volies anar també per a fer una volteta per altres col·legis electorals. Sí, de fet hem estat connectats a través dels grups de WhatsApp, que ja saps que és el que toca ara, i el que hem quedat és en un bar del poble a continuar fent poble, a continuar fent festa, a fer-nos algo fresquet junts, que demà hem de continuar lluitant. O sigui que no hi ha per què perdre el somriure mai, vull dir... Això no és la vida és altra cosa i el lluitar dia a dia és el que pertoca, i sí que per a què perdre el somriure. Doncs Pura, moltíssimes gràcies per aquesta reflexió tan bonica i que ho passeu molt bé aquesta nit. De segur nosaltres quan acabem de treballar tal volta vos busquem per ahí. Pues benvinguts sereu. Moltíssimes gràcies, Pura. Anem nosaltres a continuar parlant amb més grups, amb més portaveus que tenim així amb nosaltres. Anem a donar la benvinguda a Salvador Martínez Medina, el cap de llista de Ciutadans. Unes eleccions a aquestes locals que no han sigut reflexe del que va passar fa justet un mes quan estàvem així en aquestes eleccions autonòmiques i generals. No, la veritat és que no ha tingut absolutament res que veure. S'ha polaritzat a través el que són les eleccions municipals i, bueno, pareix ser, segons els datos que tinguem en aquests moments, que no són definitius, però bueno, pareix ser que el PSOE ha lograt la majoria, han desaparegut tots els xicotets partits, bueno, si se pot considerar Izquierda Unida xicotet, i bueno, pues la veritat és que nosaltres pareix ser que de moment el més que aconseguim és mantindre-nos, que no era el que esperàvem, la veritat, perquè esperàvem prou més, però han sigut unes municipals estranyes, a lo millor ha sigut tot molt polaritzat i ells han tingut la força que nosaltres no tinguem de la publicitat, de poder inundar tot el poble de pancartes i de fer una sèrie de coses que nosaltres no, per economia no ho han pogut fer, y la gent ha preferit votar o al PP o al PSOE. Entonces, a partir de ahí, el PP se manté, parece ser, no sé si perdrà algo, ¿no? Pero bueno, parece que se manté, y el PSOE ha replegat tots els xicotets que d'alguna manera pues, li dona la majoria, parece ser. Per què penses que ha pogut passar això? Per què penses que el PSOE ha aglutinat pràcticament tot el vot de l'esquerra? Perquè, com bé dies, Esquerra Unida ha desaparegut, Compromís ha perdut un regidor que també se n'ha anat de moment, per moment, exacte, a engrossar aquesta llista de regidors que té el Partit Socialista. Quins podrien ser els motius? Hem parlat de la publicitat, de la quantitat de publicitat que han destinat aquests partits grans, però penses que tal volta l'haver separat les eleccions autonòmiques de les municipals ha fet que la gent vinga menys a votar i, per tant, el regidor siga més car? Jo crec que n'hi ha un altre motiu, i això serà qüestió d'analitzar-ho, i és la campanya tan forta, tan plena de mentires que ha fet el PP. Lo que ha favorit al PSOE. Dona compte del que t'estic dient. Tanta mentira ha donat lloc a que el poble apoyara al PSOE. Com pobre xic, li estan atacant per tots els puestos. Tenen en compte que amb aquest article per dia. I això ha donat un plus al PSOE. Ha sigut baix al meu punt de vista, una acció boomerang que ha perjudicat més al resto que al que anava dirigida, que era contra el PSOE. I aquesta campanya del PP jo crec que ha perjudicat molt a xicotes partits. Al PP no li ha fet res, perquè el PP se manté exactament on estava, i bueno, al PSOE l'ha pujat per cada dalt. Això és una tercera pata de la caïra que d'alguna manera ningú està tenint en compte, però que ho han viscut en primera línia. Doncs, Salvador Boro, moltíssimes gràcies per haver fet aquesta reflexió, per haver-nos contat tot això. I també moltes gràcies per haver estat des del minut zero en esta taula electoral que estaves tu, així darrere de mi, justet, fent tot el recompte. No estàs perdut ni un minut, has estat tot el rato així al peu del canó. Així que no res, desitjar-te que demà és altre dia i continuarem, encara queda nit. Bueno, d'alguna manera la meva obligació no és sols portar un partit en avant, sinó ser un només del partit, com soc,
i bueno, pues, gràcies a vosaltres i a veure si definitivament els datos d'aquí un rato els tinguem. Finalitzar aquesta nit electoral i Compromís ha perdut un dels regidors que tenia, dels dos regidors que tenia, ens quedem finalment amb una, però quina és la valoració d'aquesta campanya electoral, d'aquesta jornada electoral finalment? Bé, els resultats han sigut positius perquè som l'única força d'esquerres més enllà del PSOE que es mantindrà al plenari. Ara tindrem que fer una valoració més detalladament i amb més distància, però bé, estem contentes, encara que sabem que no ha sigut el millor resultat i que hem perdut, però entenem que, igual que la resta d'Espanya i el resta dels municipis, la gent front a l'extrema dreta i la possibilitat de que poguera canviar el govern ha fet un vot útil, real, i ha recolzat al Partit Socialista per a donar-li la majoria absoluta. El que també crida una mica l'atenció és aquesta polarització del vot, i és que pràcticament s'ha decidit PP-PSOE, PP-PSOE, hem tornat al bipartidisme o serà sols una qüestió puntual d'aquestes eleccions? Jo crec que no són aquestes eleccions, hem de veure les coses en perspectiva. Venim d'unes eleccions estatals en la qual ha hagut un PP-PSOE i un tercer escenari amb Vox i Ciudadanos. Al així no presentar-se Vox i Ciudadanos no estar massa fort, doncs ha sigut PP-PSOE, sí. No sabem, això no ho sabrem mai perquè són coses estadístiques i socials i no sabrem mai què ha passat ni si ha tornat al bipartidisme. El que està clar és que són 4 forces polítiques les que continuarem en el plenari i ara veurem com se desenvoluparà aquesta legislatura. Encara que el Partit Socialista tinga majoria absoluta, es plantejaríeu tal volta entrar a governar amb ells per a que tinguin encara més, diguem-ne, solvència? Bé, nosaltres ara no ens plantegem això, no és una decisió que depenga de mi, haurem de pensar, haurem de parlar entre nosaltres primer, entre els de Compromís, i després veurem què farem. No, ara no te puc contestar això. Doncs moltíssimes gràcies per haver contestat a totes les nostres preguntes, fins i tot aquesta que no se podia respondre. Sabem que era una pregunta prou complicada, així que no res, gràcies sobretot per atendre'ns i que acabem molt bé este final ja de nit electoral. Moltes gràcies. Des del nostre mitjà volem agrair a totes les persones que van seguir amb nosaltres la nit electoral i els avancem, nosaltres també continuem treballant.